El Club Hoquei Palafrugell aconsegueix al Jaume Perera de Mataró la primera victòria a domicili de la temporada i amb golejada, tot i que d'inici no els va ser fàcil. 2 gols d'Oriol Lledó, el segon de penal, complicaven el partit als de Palafrugell, de la mateixa manera que ho va fer l'Igualada 3 setmanes enrere. En aquest cas, però, els blanquinegres van saber girar la truita i transformar el resultat. Sergi Canet retallava distàncies amb el primer gol palafrugellenc, mateix jugador que 4 minuts més tard empatava el partit rematant una assistència de Marc Figa. Miquel Abeal va aconseguir avançar els visitants al marcador, convertint-lo en el 2-3 amb què marxarien al descans. Si la primera meitat va estar molt ajustada i el Palafrugell va haver de remar a contracorrent en els primers minuts per aconseguir remuntar, a la segona els de Xavi Garcia van estar els grans dominadors. Un cop passat aquesta tempesta del 2-0, llavors hem sabut remuntar el partit, llavors jo penso que hem dominat el partit l'hem portat on nosaltres volíem. No? Sí que és veritat que hi ha hagut estones de partit que aquests amb pilotes penjades doncs, es podien col·locar dintre, en pilota parada també han tingut efectivitat i semblava que es posaven dintre, però bueno, jo crec que al final les contres i gols que hem anat fent són superiors avui, penso que avui hem sigut superiors a gol. Marc Figa anotava el 2-4 al primer minut de la segona meitat, i amb xut a bola aturada, Canet feia el seu tercer gol de la jornada i 5è del conjunt. Gerard Cusacs aconseguia retallar distàncies amb aquest gol de penal, però acció i reacció. I és que segons més tard, rematant una assistència del Dric, Canet anotava el seu quart gol del partit i 7è de la temporada. Aquesta bola recuperada per Kako Šeskin va acabar convertint-se en el 7è gol dels blanquinegres. Al minut 40, Eric Gual va provar un xut de mitja pista aturat per Lino. En la mateixa jugada, Eric Florenza va fer el quart i últim gol del partit dels de la capital del Maresme. Va ser finalment Marc Figa qui amb 2 gols, un al minut 45 i un altre al 48, va sentenciar el partit amb un hat-trick personal i una golejada palafrugellenca de 9 gols. El màxim de gols que havien fet aquesta temporada eren 7 contra el Vic i el màxim que n'han encaixat també en són 7. Aquesta ha estat la primera victòria a domicili dels del Baix Empordà. Els 3 punts que s'emporten de Mataró els mantenen en 9a posició, fora de les places de descens. A falta d'encara 14 jornades, ara sumen 20 punts en 16 partits, un punt menys dels que van aconseguir en tota la temporada passada. Pel que fa a gols, ja han superat els que van anotar. En porten 51 quan l'any passat en van fer un total de 47.